Comença la campanya electoral al Brasil en la incògnita sobre la candidatura de Lula. L'expresident és el gran favorit a les enquestes, però la llei no li permet presentar-se perquè està condemnat en segona instància per corrupció. El fiscal general ha impugnat avui mateix la seva candidatura quan expirava el termini oficial per inscriure's. Lula, a la presó des del mes d'abril, continua assegurant que serà candidat, però es preveu que els propers dies sigui inhabilitat.